tardes. Buenas tardes y hoy vamos a hacer la presentación del libro de Carles Porcel y también hablar de la asociación Asori. Y nada, os dejo con Carles y con David, que nos van a contar cosas interesantes. Cuando queráis. Molt bé, Elias. Moltes gràcies i gràcies a totes i tots per haver vingut. Primer anem a lo mercantil, ja que Carles ha fet l'esforç. N'hi ha llibres a la vostra disposició, si no m'equivoco, el preu són 20 euros. 20 euros i crec que era Elias l'encarregat de la caixa, si no m'equivoco. Bueno, dit això, si vos pareix, anem a passar a posar un vídeo curt d'Assolir per entrar un poc en matèria. Després faré una breu introducció tant d'Assolir com de l'autor, com de Carles, i ja continuarà ell amb la resta de l'acte. Robert, per favor. Gràcies. Assolir és més que arribar a una meta. És créixer, transformar i compartir. És fer-ho des de la realitat del nostre territori, des d'Alacant i en la nostra llengua. El territori valencià compta amb empreses i professionals que han sabut evolucionar amb responsabilitat. Parlem d'empreses familiars que han sabut créixer de manera sostenible, de líders consolidats en el seu sector, d'exportadores que innoven i obrin camí. Centenars de pimes i iniciatives que creen valor cada dia. Assolir naix per connectar aquest talent i impulsar la transformació econòmica i social des del teixit empresarial i professional. Una xarxa oberta a empreses grans i menudes, a pimes i autònoms, a professionals de tots els sectors que volen formar part d'un futur millor. Volem promoure la sostenibilitat energètica, l'eficiència, el compromís amb el paisatge i el benestar local. Creiem en la força de la col·laboració, en el debat i en l'acció compartida. Assolir és la veu d'un nou impuls valencià. Empreses, pimes i professionals units per la sostenibilitat i la resiliència. Assolir empreses, pimes i professionals pel futur. Gràcies, Robert, i gràcies, Elias. Bueno, com vos estava dient, aquest acte l'organitza Assolir i com haveu vist ahir curtament en el vídeo, Assolir és una associació d'empresaris, professionals, individus, altres associacions que també són sòcies que el que pretén és no només tractar de sostenibilitat, resiliència, etc., sinó de temes que considerem puguen ser transversals. No pretenem fer competència amb la Cambra de Comerç, amb INECA i altres entitats que ja existeixen. Volem anar un poquet més enllà i el que també, aprofitant aquest concepte tan de moda de la sostenibilitat i resiliència, etc., dins d'aquesta sostenibilitat entra evidentment la sostenibilitat cultural i lingüística. És a dir, pretenem, o almenys ho intentem, que la llengua vehicular de les nostres activitats, dels nostres events, siga el valencià. No sempre es pot aconseguir, però bueno, pensem que anem per bon camí. Un xicotet, una breu introducció a la cronologia de lo que seria Assolir. Es va constituir formalment allà per abril del 2025, no tenim ni un any. Hem fet 3 actes que considerem que han sigut actes potents, que han tingut prou d'impacte. En juny del 2025 vàrem fer la presentació formal a l'hotel Port Hotels. Amb la presència vàrem parlar sobre el tema turístic, precisament una volta de nou el tema de la sostenibilitat i el turisme, amb 2 primeres espases empresaris com són Adolfo Autor, de Fundació Baleària o de Baleària, i, parèntesi, aprofite per agrair a la Fundació Baleària el suport a una sèrie d'actes d'aquest any. I va ser un acte, com diguem, bona prova de lo que pretenem que siga Assolir, amb la presència, estava dient, d'Adolfo Autor, de Baleària, i de Pere Mayor,
propietari de la cadena Port Hotels i que, com bé sabeu, molts anys el cap visible d'Osbec. Després, allà per novembre, una sèrie de membres d'Assolir, alguns dels quals estem i esteu ací, varen fer també un acte que va tindre prou de ressò mediàtic i pensem que prou d'influència. Volem fer la versió 2.0 en algun moment d'aquest any, esperem, sobre els abocaments a la badia d'Alacant. Vàrem aconseguir sentar en la taula alguna que altra associació de veïns prou bel·ligerant en el tema, també el regidor Manuel Villar del PP, experts acadèmics, representants d'Aguas de Alicante, i pensem que això també va ser una bona prova del camí que volem establir, que volem fer. I la setmana passada també vàrem poder fer un acte molt interessant en Crevillent, en la cooperativa centenària Enercop. És una cooperativa model en l'Estat, 10.000 socis, innovació punta, etc. I vàrem parlar amb el ponent va ser Antoni Forner Cuenca, un investigador molt jove, 36-37 anys, format en la Universitat d'Alacant i porta ja molts anys per ahir fent investigació de primer nivell. Ara porta ja uns anys de catedràtic en la TUV, que és la Universitat Tecnològica d'Eindhoven, és una Research University, una universitat de recerca i desenvolupament, i vam aconseguir no només portar-lo així, sinó que temes realment importants com és l'emmagatzemament de l'energia i que poguera donar una xarra d'aquest primer nivell científic en valencià. Ens va parèixer prou curiós i una bona tarja de presentació per a nosaltres. I ara començo a parlar un poquet de lo que és l'acte d'avui. De nou, moltes gràcies per haver vingut. Avui contem així amb el plaer, amb la presència de tindre a Carles Porcel, i en esta missió, una de les missions d'Assolir, volem crear aquest espai de suport, de debat, on es puga intentar aconseguir un impacte positiu en l'entorn, però sempre des d'una visió, si no sempre científica, com a mínim empírica, en aquests temps tan complicats que qualsevol es llig o pot veure el que crega convenient en les xarxes socials i dir qualsevol tipus de barbaritat, i pareix que això és sentar càtedra. Pensem més que mai que tenim que continuar lluitant i crear, repetir, aquest espai de suport, de coneixement i de reflexió. I precisament és per això que estem avui així. Com vos dia, avui tenim a Carles Porcel, que és el ponent d'avui, que va presentar el seu llibre. Alguns de vosaltres, o prou de vosaltres, el coneixereu per la seva implicació en la vida pública, però sobretot Carles és un especialista en el comportament humà i en la comunicació. És un coach, un entrenador executiu, psicoterapeuta, formador expert en habilitats de desenvolupament personal i professional, més de 30 anys d'experiència i d'exercici, no només, i disculpeu perquè no és precisament el meu camp, però aplicant metodologies avançades com pot ser la PNL, que és la programació neurolingüística, i també el DBM, Developmental Behavioral Modeling, que si a cas, després Carles ens ho pot explicar perquè jo no ho tinc massa clar. També lo rellevant de Carles, que com podeu veure en el llibre, és que ha ajudat a professionals sobretot de la política, però també a altres empreses o institucions, organitzacions com la Universitat de València, Col·legi Oficial de Psicologia, la Creu Roja, i dins d'un, que imagine que serà de lo més rellevant, el cas d'èxit d'haver assessorat a Joan Ribó abans d'arribar a l'alcaldia de València. En el llibre podeu trobar històries d'èxit
i testimonis, reforçant la seva tasca i valorant-la, evidentment, positivament. Ell està a càrrec de la consultoria Capacitador.es, i crec que té altres dominis, si no m'equivoque. I breument, una brevíssima introducció del llibre per la meva part, i ja li dono la paraula a Carles. Avui presentem aquest llibre, Deixar de ser el germà xicotet de la política. És el resultat, o pensem que és el resultat de Carles i com ha creuat el bagatge seu professional que acabem d'esmentar amb l'experiència viscuda, sobretot en l'àmbit de la gestió pública, encara que, una volta més parèntesis, també té una vessant d'empreses privades, ONGs i institucions d'eixa mena. No és només un llibre per a polítics. Considerem que és un manual de psicologia aplicada a el que es podria denominar o anomenar la incidència social. És una guia pràctica per a aquells col·lectius que generalment, i d'ahir el títol, des de la seva modèstia en recursos, no en fins, sinó en recursos i activisme, com intentar ocupar un espai de decisió amb garanties que sempre pareix estar copat a nivell de política per se pels grans partits, i en altres àmbits sempre pareix que algunes institucions, organitzacions, etc., els costa precisament per aquesta mancança de recursos. El llibre tracta, entre altres coses, de com construir models mentals més eficaços, com comunicar amb sentit i com passar de la teoria a l'acció sostenible. En definitiva, ens ensenya el llibre a guanyar rellevància sense perdre l'essència. Des d'Assolir, una volta més, estem convençuts que aquestes reflexions de Carles, una de nou des de la vessant professional, acadèmica, empírica, pot ajudar a entitats socials, moviments ciutadans, projectes personals, partits polítics, a aconseguir els objectius amb més claredat i eficàcia. I, Carles, moltes gràcies per compartir la teva experiència amb nosaltres i tens la paraula. Gràcies de nou. Vosaltres per convidar-me. Bé, el llibre, com diu, està enfocat sobretot a política municipal. Sí. El llibre està enfocat sobretot a política municipal, però el que anem a fer així és entendre que aquests principis, per exemple, de comunicació, es poden aplicar a qualsevol àrea. I aleshores el que he pensat és, més que parlar de política municipal, que si voleu després podem parlar, és entendre com podem aplicar certs principis, per exemple, de comunicació, als propòsits d'assolir. Per exemple, ja que jo he vist que este acte de Crevillent, on s'ha fet foment de la cooperativa energètica, que és una de l'estat més importants, hi ha una qüestió tècnica, que és el mestre Antoni Forner, que evidentment un ha de tindre un rigor en el que es fa, però una cosa és tindre aquest rigor tècnic, científic, i una altra cosa molt diferent és com es comunica aquesta cosa perquè arribi a la gent. Hi ha una frase que segurament heu sentit en més d'una ocasió, que és això de dato mata relato. Algú no sap de què va? És bàsicament que si tu tens una informació rigorosa, l'altra persona l'acceptarà i aleshores és igual que et canten milongues que tu al final diràs no, l'informe diu això. Penseu que això és correcte? Que això funciona? I ara amb l'ultradreta encara pitjor. Clar, què passa? Aquesta idea ve del racionalisme. Jo soc llicenciat en filosofia, entre altres coses, i quan estava de militant en política, ara ja no estic, ara estic assessorant a polítics, però quan estava de militant em sorprenia de, ostres, com és possible que hi ha un informe que és molt sòlid i la gent no li fa cas? Clar, en el racionalisme això és impensable, dic, home, si això està molt ben solventat, això s'ho ha de creure tot el món. Clar,
què va passar? Que a mesura que anava avançant, per una banda, en el meu coneixement de com funciona la política i la comunicació i, per una altra banda, com funciona el públic en general, clar, vaig dir, a veure, això és... Aquesta frase de dato mata relato té que veure amb les persones que ens creiem certes coses. Amb la resta de la població, no. Per què? Perquè no tot el món té la mateixa capacitat ni el mateix interès, per exemple, per la divulgació científica. A mi, quan jo estudiava filosofia, una de les coses que més m'agradaven era filosofia de la ciència. I després també divulgació de la ciència, etc. Però, clar, que a mi m'agrada no significa que a la resta de la humanitat li agrada. Per tant, què és el que he renovat, o sigui, reformulat aquesta frase? És dato prepara relato. I què vol dir això? Anem a posar un exemple. És a dir, si jo vull fomentar les energies netes, en lloc de parlar de vats, de centrals, per exemple, de comunitats energètiques, etc., vaig a parlar d'independència energètica. Per què? Perquè aquesta idea el que està és connectant que podem produir la nostra pròpia energia i ja no som dependents del petroli. Clar, parlar de la independència energètica, parlar de que nosaltres podem produir la pròpia energia, per a moltes persones diuen, home, doncs això és important, perquè després podem afegir més elements. Això de malgastar l'energia, resulta que s'han fet estudis sociològics i això impacta tant a gent de dretes com d'esquerres. I això connecta amb un dels grans temes importants, que és el canvi climàtic. És a dir, la barrancada que va passar en octubre de 2024, això ja, en el mateix moment ja es va determinar que era del canvi climàtic. I com connectem totes aquestes coses? Clar, quan nosaltres estem fent un discurs o estem parlant amb algú, si diem que el canvi climàtic és molt greu, això la gent no ho connecta amb la seva vida quotidiana. Per exemple, jo ara tinc un client que està a l'Horta Nord i em diu, com puc fer que els meus votants em voten a mi parlant del canvi climàtic? I aleshores jo li dic, mira, no parles directament del canvi climàtic. En l'Horta Nord hi ha el barranc del Carraixet, que és un barranc com el barranc de Xiva o de Pollo, que últimament es diu, i si tu li parles a la gent de l'experiència quotidiana que han tingut, perquè encara que està a 20 quilòmetres, però la gent ha tingut un impacte molt important. Suposo que inclús així en Alacant heu vist imatges dantesques. Aleshores, clar, si jo li dic que s'ha de preparar el barranc del Carraixet d'una determinada manera i seria frenar l'aigua, hi ha gent que diu que s'ha de formigonejar perquè l'aigua baixa més ràpid, però el que no sap la gent és que si baixa més ràpid, aleshores el problema és que agafa més velocitat i és més destructiu. Aleshores, jo li estava explicant, doncs mira, si tu parles de que has de fer unes esponges, i ara direu, ostres, i què pinten les esponges així? Clar, perquè una de les coses importants quan es volen transmetre aquests conceptes com el de sostenibilitat, que és dels més difícils, necessites aterrar en la realitat quotidiana de les persones. I quina és la realitat quotidiana? Que tot el món sap que és una esponja. Els xiquets ja saben que són esponges. Nosaltres sempre hem tingut esponges. I què pinta una esponja en un barranc? Que si tu dius que anem a posar esponges en un barranc, això és que estarà absorbint l'aigua. I aleshores això frena l'aigua. Però clar, l'esponja no és una esponja real. Són boscos de ribera. Algú sap què són els boscos de ribera? I saben quines són les funcions d'un bosc de ribera? I els boscos de capçalera? Aquest és un dels problemes que quan expliquem les qüestions tècniques la gent no sap aquestes qüestions.
Aleshores, hem d'utilitzar, per exemple, en aquest cas, una metàfora, que és l'esponja, per entendre que els boscos de ribera i els boscos de capçalera són esponges que quan plou tant absorbeixen molta aigua i fan que baixi més espaiet l'aigua. Aleshores, això és una de les qüestions importants de les que parla en el llibre i posa molts exemples perquè aleshores quan necessitem parlar de sostenibilitat, clar, si no parlem amb exemples específics la gent no ho entén. Anem a posar un altre exemple. Sabeu que fa poc s'ha aprovat el Mercosur, que és un tractat de lliure comerç. Sabeu de què va el tractat de Mercosur, no? Això és un atemptat per a molts llauradors valencians. Si jo us dic que és un tractat de lliure comerç, en aquesta expressió, que no hi ha alguna cosa que us grinyola, que diu, què li passa a això? Penseu que és un tractat de lliure comerç? Lo que le pasa a los agricultores que piensan que se acaba con su soberanía. Clar, però per a qui és lliure? És a dir, jo quan vaig estar donant un taller en ATAC, aquesta associació que es dedica a temes de comerç internacional, etc. I una de les coses que vaig aconseguir és que ja no utilitzaren mai més els tractats de lliure comerç. Per què? Perquè sembla que són bonics, que s'està jugant amb el tema de la llibertat. Aleshores, és una de les coses que quan nosaltres defensem els nostres valors hem d'anar en compte amb com estem utilitzant el llenguatge. I aleshores, aquesta seria una. És a dir, hauríem, en tot cas, de parlar de tractats sangoneres. El que passa que no sé si sabeu què són les sangoneres, les sanguijuelas. Allà, la Marxal de València, com que sempre han hagut sangoneres, però, per exemple, per què he preguntat això? Perquè és molt important que quan un parla en públic saber a quin públic es dirigeix, perquè si no sabeu què són les sangoneres, les sanguijuelas, doncs clar, no té sentit el que jo estic dient. Però aleshores podria parlar de tractats vampirs de comerç, que dius, hòstia, això no ho heu sentit, no? O per exemple, hi ha un altre que són el de paradisos fiscals. Quan penseu en paradisos fiscals, quina imatge apareix? Perdó? Que no apareixen palmeres, mars, tot. Sabeu que un paradís fiscal no és precisament això. Sí. Però el que vull que entengueu és com estan dulcificant coses que van contra nosaltres, perquè al final un paradís fiscal el que estan és llevant capitals cap a fora, de manera que no paguen impostos així i ens tornem més pobres dels diners que han guanyat així. Aleshores, per exemple, la RAE ara ja ha posat una nova expressió que és, com és, ara no me'n recordo, però és una cosa així com guarida fiscal, no és això, però quina és la diferència entre guarida fiscal i paraíso fiscal? A que sona pitjor. Però què passa? Que nosaltres, del que es tracta és de desenvolupar tota una sèrie de vocabulari, d'expressions que ens ajuden precisament a promocionar els nostres valors. Perquè les paraules determinen com perceben les persones les coses. Us vaig a posar, en aquest cas, un exemple també important. En aquest cas estava assessorant a un diputat de les Corts Valencianes i era l'època que s'estava parlant de fer les prospeccions petrolíferes en el Golf de València. I ell, que és biòleg, clar, volia fer un discurs de biòleg. I jo li dic, home,
no facis això perquè no et faran ni cas. I li vaig dir, mira, del que es tracta és que parles del que va passar en el Golf de Mèxic en el 2002 o no sé, a principis del 2000, que va haver una plataforma petrolífera que va contaminar 2.000 quilòmetres de costa i que va arruïnar tot el turisme i tota la pesca d'aquesta zona. Què va aconseguir? Que amb aquest argument econòmic, inclús el PP, que era el promotor de la cosa, votara en contra de les prospeccions. És a dir, del que parla molt en el llibre, i com dic, posa exemples de política o de qüestions socials, però es pot aplicar literalment a qualsevol cosa. I això és un dels assumptes interessants, fer-nos sensibles a com funciona el llenguatge. Què més coses podem explicar? Mira, parlant més de canvi climàtic. Anem a parlar de la transició energètica i connectar a canvi climàtic. Per exemple, si nosaltres estem parlant de l'autonomia energètica, això el que ens ajuda és a crear economia, que això és molt important. Jo que vinc dels Verds, moltes voltes se'ns ha acusat, i amb molta raó, de que parlem de pardalets i de cosetes molt boniquetes de la naturalesa, però no parlem d'economia. Jo crec que això és un error molt greu, perquè s'ha de parlar d'economia. Per exemple, la transició energètica de les energies brutes i antiquades a les energies netes i independents, això és promoure precisament ocupació. Aleshores, quan nosaltres estem parlant d'ocupació, estem arribant a dos públics que són molt importants, els empresaris i els treballadors. I aleshores, què passa? Que quan estem fent això, d'alguna manera estem frenant el canvi climàtic. I a més, quan parlem de protegir l'economia, és perquè ja s'està comprovant des de fa anys que el canvi climàtic està destrossant l'economia. Només hem de veure el que va passar en la barrancada, i això està passant cada volta més. Aleshores, hi ha un informe que és sobre com comunicar la incertesa del canvi climàtic, que explica que quan tu vas a explicar aquestes coses del canvi climàtic no parles d'incerteses de ja veurem què passa, parla de riscos dels efectes del canvi climàtic. Per què? Perquè si tu parles que, per exemple, en la barrancada de l'Horta Sud van haver 200.000 cotxes inutilitzats, entre ells el de la meva filla, però clar, dius, això és un desastre. La gent s'ha de comprar 200.000 cotxes nous. Això, algun enterat podria dir, sí, mira quants treballadors en la indústria de l'automòbil, com si tots els automòbils estiguin fets així, no? Ja venen la meitat de la Xina i tot això, no? Aleshores, per exemple, una altra cosa interessant en aquest aspecte, quan es parla del canvi climàtic, és no parlar que és un tema d'esquerres o dretes, és un tema de tot el món. Per què? Perquè al final ens afecta a tot el món. Bé, a veure, jo crec que la idea és, jo vaig a parlar un poquet més, i si voleu fer-me preguntes, i així jo puc enfocar-me en les coses que us interessen. Per exemple, més coses del canvi climàtic. Jo vaig escriure fa poc un article sobre el canvi climàtic en el diari Punters, i sabeu quina foto va aparèixer il·lustrant l'article? Una foto d'activistes. I quin és el problema? El problema és que quan tu veus una foto d'activistes penses, la gent normal i corrent es pensa que el canvi climàtic és un problema d'activistes, no és un problema de tot el món.
I aleshores hi ha tota una sèrie de maneres d'explicar el canvi climàtic, de com fer conscienciar a la gent, i no és precisament a través de ppm de CO2, que suposa que ningú sap què són els ppm de CO2, ni l'acidificació dels oceans, ni coses d'estes. Mira, pots posar la foto d'estirant cap a baix? dels cotxes. Els cotxes, exactament. Si nosaltres fem un discurs que hi ha massa cotxes i que s'han d'eliminar, això xoca amb un sentiment molt fort que és la llibertat que té un de vindre en cotxe. Jo he vingut en cotxe des de València. Podia haver vingut en tren, haver-me quedat a dormir així i haver tornat demà. Aleshores, però si jo poso una foto d'estes i dic, mira, això és la ruïna perquè els cotxes contaminen, etc., què s'ha esbrinat en les investigacions sociològiques? Que la gent se sent culpable. I quan la gent se sent culpable, sabeu què passa? Mira cap a una altra banda. Jo continuaré anant en cotxe. Però la cosa curiosa és que s'ha trobat, també en aquesta investigació sociològica, passa la foto següent, que quan tu poses una foto d'estes, la gent té una perspectiva molt diferent i connecta amb significats diferents. Per què? Perquè diu, ostres, clar, és que això és un problema. Fins hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carrils de cotxes. Clar, quan ho veu en aquesta dimensió, diu, ostres, doncs això sí que és un problema. I el que no vaig trobar és una foto que tinguera fum. Perquè si tinguera la foto fum, impactaria encara més. Per què? Perquè una de les coses que s'ha trobat en aquestes investigacions és que la gent relaciona més el fum de les grans ciutats. Sabeu que quan l'aire està estancat, sobretot en ciutats que fan una certa profunditat, es fan les boines de fum. Curiosament, s'ha trobat que el 80% de la gent, quan veu aquestes boines, l'atribueixen al canvi climàtic. Igual que, per exemple, hi ha gent que relaciona el canvi climàtic amb el forat de la capa d'ozó, que no té res a veure, però resulta que aquesta relació ho relaciona amb molta gent, un 80% aproximadament. I aleshores els investigadors van dir, ostres, doncs mira, ja tenim una manera molt fàcil de connectar això, per exemple, amb el fum que passa d'ahir. I aleshores és més fàcil començar a conscienciar d'esta manera, perquè alarmar a la gent que ens anem a fer la mà, per dir-ho clarament, això no mobilitza ningú, perquè entre altres coses no dona pautes específiques sobre què fer. Bé, si teniu preguntes, quasi que m'estime més jo. Un comentari. Espera, un moment, que va a pasar el micrófono. El micrófono que se está grabando. L'expressió mateixa canvi climàtic jo crec que no expressa bé tot el que està passant, perquè canvi climàtic pot dur-nos, està sonant el telèfon, vaja, ja l'he desconnectat, pot dur-nos a pensar que és una cosa natural, els canvis, no? Creixem, ens fem grans, naixen, canvi. Per tant, inclús jo crec que canvi climàtic ve de l'equip de Trump per a les eleccions en els Estats Units. Haurien d'evitar això, aquesta expressió, i buscar altres, com per exemple escalfament, que és la realitat del que està passant. Els estius cada vegada més llargs, cada vegada no se pot dormir de nit, etc. Ho posa aquí damunt de la taula. Això està explicat en el llibre. Això no és de Trump, això és de Bush. Però no m'anava... Ja fa unes dècades, no? Hi ha un consultor polític i empresarial molt bo, sobretot és perillós el tio este, perquè en un llibre que jo vaig llegir deia que
Si a mi m'encarregaren de vendre el DDT, sabeu que el DDT va ser fatal, o sigui, per la salut humana, el tio a més afirma, no? Si a mi m'encarreguen de vendre el DDT, jo el vendria. Imagineu el personatge que és, no? Doncs li va demanar Bush de dir, escolta'm, és que, perquè això ja estem parlant de 30 o no sé quants anys, no? I aquest assessor va començar a jugar amb el llenguatge i va dir, diu, no parlem de calfament global, parlem de canvi climàtic perquè és més neutre. És a dir, que això són coses que hi ha en els famosos think tanks, laboratoris d'idees, que es dediquen a vendre la moto. I aleshores jo estic d'acord amb tu. Jo, de fet, depenent del context, parle de diferent manera el canvi climàtic. El canvi climàtic és l'expressió oficial de l'IPCC, que és l'estament que està estudiant el canvi climàtic, i això és el que ho diuen, però jo quan, per exemple, a l'estiu, que fa tanta calor, jo parlo de calfament global. Per què? Perquè connectes una cosa quotidiana amb un concepte. I això és una clau molt important. És a dir, si tu no connectes una realitat quotidiana amb un concepte, la gent els conceptes els considera abstractes, no aporta res. Aleshores, en aquest cas, per exemple, crisi climàtica seria més apropiat. Per exemple, quan va haver la barrancada de València, una de les coses que jo pensava és parlar de desestabilització climàtica. Dius, ostres, i per què desestabilització climàtica? Perquè això no ha passat, danes han passat tota la vida, però 800 litres per metre quadrat, això no ha passat mai. Aleshores, això seria també anar utilitzant una expressió depèn del context. Però, clar, què passa? Que, per exemple, jo estic en l'Aliança Climàtica de València i allà ells es diuen Aliança per l'Emergència Climàtica. Però, clar, si la gent no té la sensació d'emergència, doncs no fa res. Aleshores, què passa? Que en el llibre posen molts exemples d'aquestes coses del llenguatge, de com s'utilitza el llenguatge molt sovint per vendre la moto, per exemple, el del tractats del lliure comerç, això està afonant l'agricultura valenciana i, en canvi, ningú s'ha adonat que el del lliure sobrava. Gràcies. Què més? Sí, jo volia comentar també una altra cosa, i és, a banda de les dates, de les dades que són importants per a construir aquest relat, i a banda del missatge hi ha una altra part important que és el canal de comunicació, perquè pots tindre un relat extraordinari i fabulós, però després, a l'hora de la veritat, qui domina els canals més massius són qui són. I aleshores fer arribar això, independentment de la bonança del teu relat, pot ser dificultós. I no sé, quines estratègies podríem moure en aquest sentit? Mireu, la setmana passada vaig estar en Villena, que em van convidar els Verdes d'Europa, l'alcalde de Villena durant 2 legislatures, que el conec de fa anys, i em va dir, mira, vull que facis una xerrada sobre com frenar els bulos, les boles, les mentides en internet. I una de les coses que li vaig dir, perquè això ho tinc molt estudiat, és a dir, jo fa més de 30 anys perquè faig psicoteràpia, faig coaching a empresaris, a directius, a professionals, etc. I clar, la ment humana sé prou com funciona. I una de les coses que la ultradreta ho fa molt bé és crear un descol·loque emocional en la gent. És a dir,
Per exemple, en 2018, crec que va ser, quan Vox va aparèixer per primera volta en les eleccions andaluses, tenia anuncis en Facebook, concretament, que posava moros fuera, Paquita, iros a la calle que nos estáis robando la Paquita, bueno, coses d'estes que ja sabem, no? I la campanya els va eixir molt barata. Per què? Perquè hi havia la gent que està sensibilitzada amb els drets humans, que quan llegia aquestes coses s'abocava, no, perquè no sé què, començava a dir, no, pobra gent, que no sé què, ve de guerres, que tal, que això de les paguites no existeix, i i tantes que vindran. Aleshores, jo coneixia a un d'Andalucía que li deia, no contestes, oye, que lo que quieren es que contestes. I aleshores, cuanta més contestes, l'algoritme expandeix el missatge. I clar, expandeix el missatge per la gent que pensa que la paguita s'ha d'eliminar i gent que diu que, pobra gent, que se li ha de donar suport. I aleshores tornen a escriure una altra volta. Ara això en Facebook està prohibit. Si tu fas una publicitat has d'estar clara, etc. Però ho fan d'una altra manera. Aleshores, es parla molt de la guerra cultural que està fent l'ultradreta en tot el món, però per a mi, des del meu punt de vista, que també està la guerra cultural, està la guerra psicològica, que aquesta és més subtil, que és com incloure idees que la gent no té clares, però que arriba un moment que diu, doncs serà de veres. Però què passa? Que quan un diu una barbaritat d'estes, un es descol·loca emocionalment, i quan un es descol·loca emocionalment, què passa? Que és impulsiu, no pensa si ha de respondre, si no ha de respondre, com ha de respondre, etc. Aleshores, per exemple, us posaré un exemple d'un veí meu i de pas introduiré un concepte que és molt important, que és el de marc mental. Us poso l'exemple i així l'entendreu. Un veí meu, comencem a xerrar i no sé a què ve a compte, que em diu que recordeu la manada de Pamplona? Que hi havia un guàrdia civil i un militar que van violar salvatgement a una xica. Era aquesta època i em diu, és que ja està bé, els emigrants estan violant a les nostres dones i no ho poden permetre. Clar, el que faríem la gent sabuda és, si tinguérem la dada, anar a les dades del Consell General Judicial i diu, doncs mira, el 6% de les violacions són en mans dels emigrants. Això és el que faríem normalment. Però sabeu què passa quan diem aquestes coses? I com que jo ja ho sabia, i a més jo el conec, al veí, li vaig canviar el marc. I li vaig dir, què vols dir? Que hem de deixar violar a les nostres dones per militars i guàrdies civils com estos de Pamplona? No, li vaig tornar en un marc diferent. Clar, aquesta manera de comunicar no estem acostumats. De fet, jo que dono cursos a tallers a Compromís, alguns a Esquerra Unida, en algun cas treballo amb els socialistes i tal, clar, com que som molt sabuts i molt intel·lectuals, jo soc llicenciat en filosofia, i clar, a veure, lo intel·lectual, mon pare estava orgullós de que jo fora l'intel·lectual de la família, però és que per a aquestes coses ser intel·lectual no serveix. Necessites ser bon comunicador. I aquestes coses passa una i una altra volta. El dato mata relato, segurament així, en este context podria funcionar. De dir, per exemple, us he dit una dada, el 80% de la gent que veu les boines de fum en les grans ciutats
ho pot connectar, en el llibre explica com, ho pot connectar amb el canvi climàtic i com facilita això un canvi de conducta. Ja no sols és conscienciació, un canvi de conducta. Clar, això és un canvi de paradigma que la gent normalment no està acostumada. És a dir, si tu li presentes la veritat a l'altre i l'altre diu que... Què fas? Però clar, necessites utilitzar formes de comunicació honestes, perquè a voltes quan dic aquestes coses diuen no, és que hem de dir mentides com els altres. No, no hem de dir mentides com els altres, ni molt menys. El que passa és que tu has d'expressar els teus valors d'una forma diferent i no és la forma intel·lectual. I ahir, com a filòsof, vaig fer, i ahir en el llibre ho explica, vaig fer aquesta connexió del racionalisme, del segle de la il·lustració, de la raó, etc., que ha aportat grans coses, però també altres coses que no són tan bones. Per exemple, Descartes, com a matemàtic, com a físic, és extraordinari. Ara, com a psicòleg i entenedor de com funciona la ment, no tenia ni la més mínima idea. Perquè dir que les emocions és cosa dels animals, dius, però escolta, com a éssers humans tenim emocions. Una volta en un taller em diu, no, perquè és que això de les emocions és roïn, no? Dic, home, com que és roïn? Si jo no tinguera el sentiment de paternitat, maternitat, vosaltres penseu que cuidaríem els nostres fills? Seria un tros de carn, el tiraríem, però gràcies a aquest sentiment de maternitat, de paternitat, cuidem els nostres fills. Què passa, que l'alegria no és interessant? O és millor estar deprimit? Jo que faig psicoteràpia avui en dia, què passa, que l'alegria no pinta res en la vida humana? Clar, quan la gent explica això, diu, és de veres. El que necessitem és complementar d'una forma constructiva la part intel·lectual amb la part emocional, a la part del significat, del sentit humà. Buenas tardes. Yo soy andaluz y no me puedo expresar en valenciano, aunque no soy nacionalista español. No, tengo que felicitarte porque me has aclarado determinadas cosas que yo a mí, bueno, vivimos una época donde estamos en una época continua, de la izquierda, cuando las cosas se reúnen, una nueva izquierda y demás, pero en el tema del cambio climático, yo pienso sobre el particular, bueno, los científicos son unánimes, es decir, hay un cambio climático y el hombre y la intervención del hombre está haciendo que el cambio climático sea rápido, pero sin embargo luego, si hay cambio o no hay cambio climático, lo deciden las urnas. ¿Las urnas? Urnas, es decir, los que votan. ¿Por qué lo deciden las urnas? Al final resulta que acaban votando aquellos, vivimos últimamente las corrientes, aquellos que no creen en el cambio climático. Es decir, no creen en el cambio climático, es un... Por eso me has aclarado un poco el tema del dato mata relato. Dicen, no, bueno, pues si el dato mata relato, lo obvio sería, aplicando el silogismo, es que las urnas dijeran lo contrario. Es decir, no voten a aquellos que no creen en el cambio climático y por el contrario voten a aquellos que creen que efectivamente existe un cambio climático. Claro, tú me has aclarado el tema un poco en el sentido de decir, bueno, es que seguramente ese aforismo, dato mata relato, lo estamos expresando más. Y cuando has dicho el dato prepara el relato. Decir, que es un problema de comunicación. No estamos comunicando bien a la ciudadanía, que es la que vota y la que decide esto, no lo estamos comunicando bien. Claro, en eso creo que llevas también la razón, pero yo qué sé, pienso por ejemplo en la Comunidad Valenciana y el elemento que hemos tenido con la Dana, que bueno, llevamos año y medio o más hablando sobre el tema, sobre el particular y demás. Bueno, pues yo estoy convencido de que llegan las próximas elecciones
¿Y qué pasa? Tampoco hemos sabido comunicar ahí un poco... Tampoc. Porque es que tengo para mí que bueno, pues que mira como la situación y bien, bueno, una reflexión Sí. que... Mira, per exemple, ja que dius de la barrancada de l'Horta Sud, en els primers dies van començar a córrer mentides i moltes. Si jo haguera tingut, que estem a veure si muntem alguna cosa d'aquest estil, un laboratori d'idees que parlen d'aquestes coses, si jo haguera tingut un laboratori d'idees, una associació amb gent que creu en aquestes coses, al següent dia de la barrancada jo haguera començat a enviar cert tipus de missatges el mateix dia, o inclús dies abans. És a dir, se saben, Victòria Rosselló, la cap de meteorologia d'Apunt, ara que està en les Corts Valencianes, ho deia, fa 4 dies abans ja s'estava dient que podia passar això. Se podia. La meteorologia no és una ciència exacta. Totes les ciències físiques no són exactes. L'única cosa exacta és la matemàtica. Però perquè no té a veure amb la realitat, no ens equivoquem. Aleshores, 4 dies abans tu podries haver dit poden haver aquestes inundacions, etc. I tu ja t'anticipes. Perquè, de nou, en les investigacions de psicologia social s'ha identificat que en el moment que hi ha una inundació, si tu dius jo ja ho deia i no ho deies, no és creïble. Resulta que eres oportunista. Saps? Aleshores, clar, què passa? Que, tornant al tema d'aquest client meu de l'Horta Nord, clar, si ell vol fer prevenció, jo ja li he començat a donar pautes per com fer en el seu municipi. Però clar, què passa? Quin és el problema que jo em trobo amb aquestes coses? Que la majoria de la gent no entén tots aquests temes de la comunicació. La comunicació pensa que és donar informació, és donar dades. I els altres saben que és impactar emocionalment, impactar en el significat. I aleshores li té igual. Jo quan estava en els Verds, jo vaig intentar, a veure si trobava col·legues que entenguin aquestes coses. Al final jo ja no milito en cap partit, però jo continuo fent coses. Per exemple, l'any passat, fa un any, en la Unió de Periodistes vaig donar un taller de comunicar el canvi climàtic a nivell periodístic. I, per exemple, explique, i de fet, que si tu a l'estiu, en la tele, dius que fa molta calor i poses imatges de xiquets banyant-se en una font, quin és el missatge que estàs transmetent? Que el canvi climàtic, que les temperatures altes són divertides. Veure xiquets, això és una alegria per la majoria de la gent, vamos. Clar, dius, ostres, doncs no hi havia pensat. Clar, per això es fan estudis de psicologia social, es fan estudis de sociologia per saber com fer aquestes coses. Però clar, s'ha d'aplicar i cada volta més, per exemple, en la Unió de Periodistes vaig trobar uns quants joves, que això estava molt bé, que van dir, hòstia, doncs això no ho sabien, és que tampoc ho ensenya a la facultat de periodisme. Fa 2 o 3 o 4 anys vaig estar en una jornada de canvi climàtic de la Facultat de Periodisme de la Complutense de Madrid i no parlaven de res d'això. I jo dic, hòstia, però a veure, parlar d'estadístiques i això, a mi què m'expliques? És a dir, que en el llibre totes aquestes coses posen molts exemples específics de com parlar, de com fer-ho. No sé si, a veure, no sé si tinc ahí alguna cosa més. Ves tirant, més. Bueno, mira, tira cap a baix, crec que no hi ha cap més, però tira més. No n'hi ha.
Mira, ja que ha posat això de la vaga general, posa. Ahí. Mira, això, per exemple, és una vaga general de 2012 que tenia de voler enfonsar el país, a l'època de les retallades i tal. Què penseu d'este lema? Què us transmet? És indeterminat ells. Vale. Mira, i ara tornarem al canvi climàtic, però podem parlar d'altres coses. Jo m'he enrotllat amb el canvi climàtic, però hi ha moltes més coses. Passes una altra volta. Ahí. Ara llegiu este missatge. Pues perquè la paraula enfonsar és tan tremenda i tan ambigua al mateix temps que a mi això no m'agrada. clar, vale. Però fixa't que a tu no t'arriba. Exactament. És a dir, hi ha a diferents persones arriba de diferent manera. A la majoria de les persones que jo l'he posat això, no sé, el 70, 80, 90, en un cas inclús el 100%, tot el món deia, hosti, això sí que m'interpel·la, això m'activa, que no vull que enfonsi el país. Això són els grans sindicats. És a dir, que aquest és un exemple que posa sovint, perquè és senzillet, però hi ha més complicats, de que a voltes un no elabora el missatge, un no se n'adona de que la idea que està expressant. Per exemple, la primera volta quan vaig tirar enrere el missatge hi havia una xica que després del taller que vam fer em diu, estic afonada literalment. I això és el que hem d'anar en compte. Per exemple, ara que està de moda, desgraciadament, el tema dels missatges d'odi. És una emoció que, per suposat, no és molt interessant, però, clar, si tu no saps fer missatges d'alegria, missatges d'amor, com deia el Bad Bunny del... Coneixeu, no?, el cantant no? A mi em va ser... Això va ser una classe de comunicació magistral. Clar, si tu dius no als missatges d'odi, en què estàs pensant? Hi ha un llibre de comunicació política que va ser el primer que vaig llegir, que vaig dir, que és No penses en un elefant, del George Lakoff, i que el títol té a veure amb un fenomen psicològic que molta gent avui en dia encara no coneix, que és el següent. Si jo us dic no penseu en un elefant, ni en 2 elefants, ni en 3 elefants, per favor, no penseu en una bandada d'elefants i sobretot no penseu que aquests elefants estan en un riu d'aigua transparent. I per últim, no us imagineu que estan agafant amb la trompa aigua del riu transparent i s'estan dutxant. En què esteu pensant? Aleshores, quan nosaltres volem fer comunicació a la contra, hem d'anar molt en compte de què és el que estem comunicant. Perquè si diem estem contra l'odi, què passa? Doncs que sense voler t'estàs reactivant aquest odi. Espera, el micro. Ens has plantejat que els missatges d'ultradreta s'estan construint des d'aquest coneixement i d'esta utilització del llenguatge tan efectiva en la que els altres, tots els altres, els que rebem aquests missatges sols podem reaccionar, és a dir, estem a expenses de reaccionar front al seu discurs. I els que no fem aquest tipus de discurs, com ens plantegem fer un discurs, per exemple, polític, si tu el que tens és que els altres estan utilitzant unes armes tan efectives des del punt de vista psicològic que nosaltres sols podem
pensar a veure de quina manera reaccionem, però com actuem per a contrarrestar realment aquest discurs. Què han de fer els polítics per a fer un discurs efectiu que no siga de les mateixes característiques i que no siga estar a l'expectativa de contestar, perquè ells porten la iniciativa i nosaltres l'única cosa que fem és estar esperant a veure què podem contestar i totes aquestes estratègies que a mi me semblen molt bé des del punt de vista de la comunicació i que hauríem de conèixer-los, la gran majoria dels que siga la professió que tinguem, però ja que el tema llibre parla de política, és a dir, des del punt de vista polític i dels partits polítics que no fan aquest tipus de discurs, doncs quin tipus de discurs han de fer i com l'han de fer per a contrarrestar i no estar, m'estic repetint, crec que m'heu entès, és a dir, no estar a la resposta. A veure, com dic, la majoria dels polítics, com a mínim els que jo em relacione, aquestes coses no se les creuen. Això és el primer. És a dir... Ells sí que se les creuen. Clar. Però què passa? I normalment està en la defensiva. Això és molt important, no? És a dir, jo una de les coses que em va ajudar moltíssim quan vaig començar a treballar en política, és a dir, jo en 2010 jo ja portava uns quants anys fent coaching, psicoteràpia i coses d'estes, i quan jo estava en els Verds, estava en l'executiva dels Verds, i un dia em toca, em diu, vés a l'executiva de Compromís, no? I llavors vaig allà a veure què passa, no? I estava Joan Ribó i comença un discurs a la contra, que si el PP són uns lladres, que si un tal corruptes, bla, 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 bla. O sigui, ja sabem de què va la cosa, no? I aleshores, quan va acabar la reunió, li dic, mira, este discurs a la contra no funciona. És de veres, però no funciona. I li vaig recomanar el llibre este de No penses en un elefant. Ara no està en català, hi havia una edició, ara només està en castellà. I li vaig dir, et recomano este llibre. Se'l va llegir i 2 mesos després, que coincidim amb una altra executiva, oh, quin llibre, què tal, i no sé què, no? I crec que va ser el primer polític amb el que vaig treballar, no? Estem pensant que ell, des dels 20 anys, està en política, és afiliat d'Esquerra Unida, era, no? I clar, jo amb tot el que sabia de coaching, de psicoteràpia, li vaig ajudar precisament a expressar-se d'una altra manera, però no és una cosa artificiosa, sinó que una de les coses que no passa, mira, vas tirant cap a baix, més, on està el triangle en qüestió, este, val? És a dir, l'actuació és com ens expressem. Moltes voltes, per exemple, jo podria dir independència energètica, que seria una cosa que, home, no queda molt artificiosa, però jo li dono un sentit. Però en general, la manera d'expressar-nos ve determinada per 2 assumptes, com pensem i com sentim, que són els aspectes més inconscients de la vida humana. Jo treballo amb una persona i dic, ostres tu, si és que està a la defensiva. Però jo no li puc dir, estàs a la defensiva. Jo li haig d'ajudar a que se n'adoni que està a la defensiva. I aleshores és més fàcil que després es deixi guiar per tindre una actitud proactiva. Perquè, clar, tu no li pots dir tinc una actitud proactiva i la gent ja es posa en proactiu. Això no funciona. Per exemple, hi ha una cosa que explica en el llibre que hem de deixar de parlar d'empoderament. Suposa que sentiu moltes voltes ens hem d'empoderar, no? A veure, jo ajudo a empoderar a la gent i jo no utilitzo la paraula empoderar. Però què passa? Que com que són gent molt llegida, hem llegit uns quants llibres que diuen que si ens empoderem farem no sé quantes coses. Però això no funciona. Aleshores, us vaig a posar un exemple específic. Estic treballant amb un regidor dels Comuns de Catalunya i em deia, mira, tinc un problema que és que quan parla el de Vox perd els papers. I aleshores, clar, quan un perd els papers, penseu que ha de fer alguna cosa amb trellat? Doncs no.
I què feia? I literalment, això ho he observat moltes voltes, és que ell ho definia com entrar en el terreny de l'altre. I quan tu entres en el terreny de l'altre, tu ja estàs en el marc de l'altre, parlant de paguitas, parlant de menes. Sabeu què són les menes? És una manera de deshumanitzar els xiquets migrants. I comences a parlar d'aquestes coses i et poses tan negre que ja dius qualsevol cosa. Aleshores, què li vaig ensenyar jo? Li vaig dir, vale, tu estàs entrant en el seu terreny. Ara el que vull és que entres en el teu terreny, des dels teus valors i cuidant la manera d'expressar-te. Clar, jo vaig a pensar i sentir, és a dir, si tu entres en el terreny de l'altre, és que ja t'estàs sentint que no estàs dins teu. I això no és una manera teòrica, és literalment com ho diu la persona. Aleshores, quan jo li dic, mira, posa't en el teu rol i posa't que t'estàs sentint en el teu terreny, i què ha començat a passar? Que ara és el de Vox el que perd el cul. Per què? Perquè ja el tio té la ment freda, està en un punt d'equilibri, de fermesa, de saber quan callar. En molts casos a aquesta gent el millor que funciona és el silenci. I si no és el silenci has de saber com tornar-li la cosa aquesta, la bestialitat que acaba de dir. Però clar, això requereix tot un treball intern que això ajuda molt a comunicar-se. Clar, normalment un pensa que és una qüestió d'oratòria. L'oratòria pot ajudar, perquè hi ha alguns que no saben ni parlar en públic. Però, a més de l'oratòria, necessites, per exemple, altres aspectes que has de revisar com penses i com sents. Per exemple, si tu penses que en abstraccions la gent no t'entendrà. Per exemple, jo sé perfectament sostenibilitat què significa. Hi ha una que és molt important, que és descarbonització de l'economia. Qui sap què és la descarbonització de l'economia? Bueno, fenomenal. Me n'alegre. Però si parleu de descarbonització de l'economia en qualsevol persona, això és una superabstracció. I aleshores, si voleu parlar d'això, heu d'explicar què és. Perquè hi ha gent que, com que jo sé que és la descarbonització de l'economia, dona per suposat que tot el món ho sabrà. Doncs no. I aleshores, per exemple, quan jo he treballat amb gent que ve de la tradició marxista, abstraccions d'estes té a punta pala. I clar, dius, ostres, com és que no es mobilitzen els meus votants? Home, és que no t'entenen només que 4. Per exemple, a Trump se li ha fet un estudi lingüístic que el poden entendre inclús xiquets de 16 anys. Dius, s'ha de fer sempre així? No. Però clar, el que sí que has de fer és que la gent t'entenga. I això és difícil. Hi ha una cita de Pascal, el matemàtic i físic, m'encanta, la primera volta que la vaig escoltar jo no la vaig entendre. Diu que li va escriure una carta a un altre col·lega i al final de la carta li diu: perdona que t'hagi fet una carta tan llarga perquè és que no tenia temps de fer-te-la més curta. Què significa això? Que per sintetitzar necessites treball. Jo que estic escrivint articles en La Veu del País Valencià, que us recomano que us subscriviu, que us agermaneu, una de les coses que més em costa és fer un titular de poques paraules i que sigui contundent. I a voltes em veus una cosa que dius, ostres, però clar, al final és una pràctica. Necessitem aprendre a ser sintètics. No pot ser que siguem rotlleros.
Però això en política i inclús en les nostres empreses. Jo, per exemple, jo soc autònom, jo estic aprenent a vendre els meus coses de manera que la gent diga, ostres, a veure, este tio sap el que fa, és solvent, vaig a parlar vaig a treballar amb ell. Per què? Perquè jo sé que soc solvent, però una altra cosa diferent és que la gent confia en mi. Són coses distintes. Aleshores, aquestes coses es poden aplicar a molts aspectes. Aleshores, per completar, és a dir, si jo estic en un context, en una audiència, vaig a parlar d'una manera i si estic en una altra audiència vaig a parlar d'una altra. Però no perquè m'estic canviant de xaqueta, sinó perquè jo necessito explicar-me de formes diferents depenent del públic. Una altra pregunta, mira, dades d'avui mateix que han eixit en el telediari. La gent jove, fa uns anys, més o menys el 50% se declarava feminista i ara això s'ha reduït al 35%, incloses les dones. Però el mateix passa en el blanquejament del franquisme, per exemple. I aleshores jo trasllado esto al món de la docència. Probablement, jo estic convençut, per experiència pròpia, que la majoria dels relats que se fan en les escoles i en els instituts són més aviat feministes i contraris al franquisme. I a pesar d'això, els resultats són ells. Què està fallant en aquesta comunicació? A veure, primer de tot, a l'escola pública se li atorga massa poder. La meva dona està jubilada, però cada volta que deia en l'escola han d'ensenyar no sé què, ella es posava negra. I clar, el primer que tenien que educar eren els pares, avui en dia, perquè a més sociològicament hem passat del franquisme, on te pegaven amb la regla i coses d'estes, a un permissivisme massa excessiu. Aleshores, que tu expliques el franquisme en l'escola, això no t'assegura res, perquè això és coneixement intel·lectual. No t'assegura res. Però el que passa que com que tenim la idea de que en l'escola ensenyen de tot, doncs no. És a dir, l'educació, per exemple, la paraula educació que ve del llatí no té que veure amb ensenyament, té que veure més amb canvi, amb l'actitud, amb els comportaments ètics, etc. El que passa que queda més bonic educació que ensenyament. I en les institucions acadèmiques s'ensenyen coses, no s'educa. Això és una. Després, vaig a posar una cosa. Heu vist la pel·lícula La invasió dels bàrbars? Encara no, perquè està estrenant-se. Us recomano, està molt ben feta, hi ha moments que són molt durs, però, per exemple, en el diari La Veu hi havia un article d'unes que semblaven joves que deien que amb aquesta pel·lícula anem a fer molts antifranquistes. I jo dic, però aquestes en quin món viuen? Com van a fer antifranquistes? Primer, sabeu que els xiquets, l'escrolling, que és passar un vídeo i un altre, la seva capacitat d'atenció està disminuint dràsticament. Com van a passar-se 2 hores davant d'una pel·lícula? Però posem que sí, passen 2 hores. Continua sent un coneixement intel·lectual. Algú, no dic que algú que tinga una certa sensibilitat pot dir, ostres, però sí que són roïns estos. Però què passa? Que en internet estan corrent molt blanquejament del franquisme, mentre que ningú s'està dedicant a dir que era el franquisme. Franco hizo muchos pantanos, ¿no? Dic, hòstia, pues sí que era treballador. A part de la broma, no? Un dels promotors de la pel·lícula em va explicar que en el futur van a fer una cosa que això ja sí que serà definitiu. Després de la projecció de la pel·lícula volen contractar amb uns actors que van de franquistes.
I què fan estos franquistes amb els xavals? ¡Tú, guarra! ¿Qué haces con pantalones? ¿Pero no te da vergüenza? ¿Y tú? ¿Pero qué hacéis, chicos y chicas, juntos? Comencen a dir el que dirien els franquistes. Clar, i això, encara que siga teatre, els va impactar l'hòstia, perdó. Per què? Perquè això impacta. És a dir, una pel·lícula del franquisme, doncs bé, però al final aquesta pel·lícula és per la gent que ja estem convençuts. No podem esperar que aquesta pel·lícula... Què fan l'ultradreta? Fan molts vídeos de moltes cosetes, inclús l'última investigació que s'ha fet és que Vox, hi ha vídeos que posa Vox i altres que no, però tots venen del mateix lloc. Per què? Perquè és una manera de que primer entenguen comencen a creure en aquesta idea i després d'uns quants vídeos ja diuen això és de veres. Clar, què passa? Que des del progressisme, des de la democràcia, aquest treball no s'està fent. Hi ha un fenomen psicològic que és el que quan arriba una idea i tu l'adoptes ja és més difícil que arribi una altra idea contrària i la canvies. És molt difícil. Es dona el cas, però no és difícil. Quin és l'assumpte? Que tu has d'arribar primer amb la teua idea. Si tu arribes primer amb la teua idea, és més difícil que després no passi, perquè no arribi l'altra. Per exemple, encara hi ha gent que l'11M, els atacs terroristes, pensa que és d'ETA. Encara que els jutjats han dit que això no era d'ETA. Si tu fas aquest camí previ, però clar, com que estàs molt convençut de que això és la veritat, ja, però és que la veritat no és un argument, i no dic que s'han de dir mentides. El que dic és que la veritat per si mateixa has de saber comunicar-la. I jo, pel que veig, en aquesta banda, això de la comunicació és dato matar relator. El micròfon... Estic escoltant, jo he llegit a George Lakoff també, i el que estàs dient és uno prefereix creure una mentira que canviar d'idea. El que estàs dient ara del 15M, tots sabem el que va passar el 15M i que no era ETA, però hi ha una part de la població alimentada per determinats interessos mediàtics i també polítics que van aguantar durant molts anys aquest bulo. Els bulos no són nous. Però trobes sempre a faltar en aquest tipus de converses que tenim en aquest acte i què fem, el que estava apuntant. Clar, és un problema de comunicació. Si fos un problema de comunicació, la solució me la dona Rufián. Busquem a rufians, que comuniquen molt millor que el mateix Pedro Sánchez, que comunica bé. I busquem a rufians i busquem no una ONG com Hazte Oír o un TikTok d'estos americans que tenen molts milions, però algo més modest per acabar en el TikTok i en Instagram esos vídeos buscant ese perfil de gent jove, que és molt fàcil que no són joves i no tan joves, que són molt fàcils de seduir en esos missatges tan demagogos i tan simplistes. Però jo crec que és algo més. Jo crec que és que, com dia Lakoff, el llibre que tu apuntaves, és una qüestió de marc, de valors o ideològic, que si estem parlant d'aquest enquadrament ideològic de l'extrema dreta, estem parlant de la immigració, estem parlant dels menes, dels ocupes. N'hi ha que tratar d'eixir d'aquest debat que jo crec que no és el que imposa aquesta corrent ideològica que té uns interessos crematístics darrere i parlar de coses que són alternatives, però parlar d'una manera en criteris de raonabilitat, però així sí que introduís una qüestió d'emoció, de tocar el tema emocional.
Jo, en Manuel Alcaraz, alguna volta hem tingut un debat sobre això, jo crec que n'hi ha que tocar la part emocional per a seduir al votant, per a estimular-lo, per a donar-li, per a mobilitzar al votant. No pensem que solament en arguments de mera lògica argumental, això en un moment on el que impera és una moda de valors, igual que es posen de modes les corbates roges, ara està la moda d'estos valors que venen del pis antes de que te pisen, i això de la solidaritat és una cosa molt difícil d'explicar en una societat on apunta la meritocràcia a tu puedes i tu eres el... Com estem en aquesta moda, n'hi ha que trencar això. I per a trencar això jo crec que està tot explicat. Saben qui era Hitler i de Franco i les pel·lícules dels nazis, les han vist tot el món. Estem parlant d'altra cosa. N'hi ha que buscar, n'hi ha que tornar a posar de moda emocionalment algo que ja no està de moda. Bueno, jo he d'insistir, pel meu treball jo el que veig és que la gent ha d'aprendre a comunicar emocionalment. La gent no sap. La gent no sap, i el meu treball és ajudar-los, però clar, un dels fenòmens psicològics que explica en el llibre és que us explico una investigació psicològica i l'entendreu ràpidament. En Nova Zelanda, una universitat d'allà va demanar als conductors si es consideraven conductors per damunt de la mitja o per baix de la mitja. La conclusió, l'enquesta va ser que el 80% de la gent deia que estava per damunt de la mitja. Dius, hòstia, no pot ser. Com pot ser que un 80%? Hauria de ser un 50%. I què passava? Que en el 80% hi havia alguns que eren molt roïns conduint. I després, l'altra banda, en el 20% que es consideraven que eren roïns conduint, hi havia gent que era molt bona conductora. I clar, i això el que fa, aquesta reflexió ve de com sabem que som bons en el nostre treball. No ho sabem. Hi ha molt poca gent que és equànime amb si mateixa. Aleshores, jo quan em dirigís a un polític o inclús a un empresari a ajudar-lo, normalment pensen, jo per què? Per què? Per millorar. I aleshores, això què significa? Que si la gent no accepta una ajuda externa per aprendre a comunicar emocionalment, és molt difícil. Perquè, a més, aquestes tendències intel·lectuals normalment són molt intenses. Clar, jo tinc respostes a moltes coses d'estes. Si llegeixes el llibre, ja veuràs que tinc unes quantes. Però, clar, després està en que tu les has d'aplicar. I algunes jo entenc que són difícils, perquè són conceptes molt diferents al que estem acostumats. Però, clar, per exemple, parles de Rufián, però que Rufián s'ha entrenat i veu el que funciona i el que no funciona. Per exemple, la famosa, que això jo l'he vist unes quantes voltes, quan Vito Quiles li va allà a Burxar i a no sé què, oye, pues tú que me preguntas esto, pues me han hablado muy bien de ti, y el tío el toreja. A veure, això és possible fer-ho, però si tu no saps com torejar, el que passa és que et toregen a tu. Saps? És a dir, i aleshores, què passa? Que les dretes, perquè ara ja no sols és l'ultradreta, perquè a més hi ha estudis que a nivell mundial l'ultradreta està arrossegant també a les dretes, i a tots els partits en general, i aleshores tots es fan més conservadors, i aleshores del que es tracta és d'aprendre a utilitzar aquestes ferramentes. Per exemple, molta gent amb la que jo treballo no es fica en el seu paper de regidor de regidora. Per què? Perquè això del poder no li acaba d'encaixar.
Que diu, però si això és natural, ja, serà tot lo natural. Però resulta que, com sabem, els de la dreta pensen que el govern és seu i els de l'esquerra, doncs, bueno, va, et deixem ahí i no sé què. Però què passa? Que aquest aspecte psicològic, doncs clar, jo sé treballar-lo. Que la gent no... que això és un concepte molt estrany, doncs sí, ja ho sé, però per això vaig escriure el llibre, perquè la gent se n'adona que hi ha moltes possibilitats, no? Moltes. Per exemple, fa uns mesos vaig donar un taller en intersindical, precisament sobre com donar-li la volta a certs missatges de l'ultradreta. I estic pendent a veure si faig un altre, precisament per guanyar aquesta fermesa i aquest equilibri i aquesta ment freda per donar-li la volta i que sigui l'altre que es posi a la defensiva. Però clar, si la gent no ve, jo què haig de fer? Mira, el dissabte de vesprada, si voleu esteu convidats a València, faig un taller sobre com comunicar el canvi climàtic. Quanta gent vindrà? Bueno, de moment estan apuntats 8, que ja és prou, no? Però molta gent està convençuda del canvi climàtic, però a veure, hem d'aprendre a comunicar des de les ciències socials, perquè a voltes sembla que les ciències físiques són les bones i les socials, bueno, a veure, és de veres que les ciències físiques porten ja 4 segles desenvolupant-se i les humanes, les ciències humanes, porten un segle i mig aproximadament. No estan tan desenvolupades, però hi ha unes quantes coses ja que estan funcionant. Per què no s'utilitzen? Doncs perquè es pensa que això no... Per què? Si jo ja sé... Dic, home, i encara que sàpies, quin és el problema de saber encara més? Jo tinc un problema, però ja no diguem-ne perquè jo vinc d'aquesta tradició verda, sinó inclús com a autònom, com a empresari, de dir, hòstia, a veure, estic provant cada volta més maneres per arribar a la gent. I el llibre, ja m'han dit més d'un que diu, ostres, m'estic aclarint moltes idees, no? Clar, el llibre t'ajuda i si treballes amb mi, encara ajuda més. El coneixement està, perquè a més per fer aquest llibre m'he llegit uns quants llibres i són llibres que estan en totes les llibreries, no és que estan amagats, és una cosa que són quadres, no, estan en totes les llibreries. Sí, si vos pareix fem un parell més de preguntes o 3 i que siga rapidet, per favor, que ja estem en l'horari. Pedro, per favor. Jo, com tinc el micròfon, vaig davant. Bueno, ja que tenim aquí a Solir també, jo la pregunta és, dins del món empresarial, com està la conscienciació i sobretot aquest tema? Sobretot veient que podem comprovar que està mercantilitzant-se molt. És a dir, per exemple, el mercat del CO2. El mercat del CO2 tu pots comprar o vendre i pots contaminar més si compres CO2. Vull dir, jo crec que l'empresari ja està també, l'Estat també està pensant en que és com un mercat de commodities, no? Això, la idea inicial era bona, però clar, el desenvolupament ha acabat com ha acabat. Al final jo vaig a contaminar més i continuo fent el mateix de sempre. La idea original és vaig a fer una transició, que alguns sí que l'estan fent, per exemple, Baleària ja està fent projectes de vaixells elèctrics. Sí. Això són empresaris, és a dir, a mi quan veu qualsevol empresari m'és igual, a veure, tu què és el que fas? Explica'm, no és que... A mi no tinc ni animadversió ni gust pels empresaris, sinó que m'agrada empresaris que seguen aquestes coses i que les potencien. I això del CO2 ha acabat com el rosari de l'Aurora. Sí, per favor. Hola, enhorabona per aquesta iniciativa de tindre els valors que heu dit que al principi.
I després del tema que hem parlat, la veritat és que han tocat uns palos i no sabria jo, no sé com resumir. A mesura que anaves contant coses me venien coses al cap i ara no sé com ho resumiré. Però bueno, a mi em dóna la impressió de que s'ha parlat molt de com comunicar i que ha que comunicar bé i que ha que comunicar el que vols comunicar, perquè l'altre no és. Suposant que això funcionara i funciona per a tots, tots comunicaríem bé i tots seríem guapos i listos i ningú enganya i diríem, i al final es transformaria, el que penso jo que pot passar és que ja no ens importa el missatge sinó guanyar la batalla de la discussió, que això és el que jo crec que pot passar quan un és molt bon orador, a més té coneixements, té les tècniques de comunicar i ja ho té tot. Entonces, al final, de què estem parlant? De guanyar la batalla en un Parlament, de guanyar la batalla en una sala. Ho dic, per exemple, s'ha parlat també del canvi climàtic un rato. Jo fa no sé quants anys fa que està parlant-se del canvi climàtic, crec que 10 o més. 30 i 40. O 40. Jo encara, però tampoc jo soc ningú, encara no he vist en cap de paper, diari, llibre, relat, que definisca què és el canvi climàtic. No l'ha definit ningú, però tot el món entén que alguna cosa passa en l'oratge, però plou més, fa més calor, però ningú s'ha atrevit a definir-lo. Entonces a mi em fa pensar que són temes que creen, aquests think tanks o aquests pensadors, creen temes per a que parlem d'ells. Tu vas a parlar molt del canvi climàtic, però si ara, per exemple, en lloc de canvi climàtic diguera escalfament global, que a mi m'agrada també, et diria, depèn en quin context estigues, et diuen eres un fatxa, perquè no dius canvi climàtic. Si dius, depèn del públic, el mateix passa amb les paraules del tema feminisme i gènere. El mateixet. Si tu no dius niños i niñas i dius niños, ja et diuen que eres no sé què. Bueno, que estem fent una lluita de les paraules i les paraules estan transformant-se en pancartes en les que un s'amaga darrere. I això tampoc és, no sé, jo penso que tindríem que tornar a la veritat i no en sentit filosòfic, sinó no tindre, això que dius que tenim que tindre habilitats per a contestar-li a l'altre i a l'altre a contestar-me a mi, però al final jo no vull contestar a ningú, jo vaig a la meua. Si aplega bé, jo també. Jo ara estic treballant amb un gerent d'una cooperativa. Llavors, amb aquest gerent d'esta cooperativa, ell la va fundar precisament amb una sèrie de valors. Però què passa? Que aquests valors no acompanyen les habilitats que tenia o que tenia, que ara l'estic ajudant jo a que aquests valors de realment siga un cooperativisme estigui funcionant. Clar, tu pots tindre aquests valors, però si no els transformes no funciona. Existeix el perill de que tot es queden paraules? Evidentment. Això no és el meu treball. Jo per això procure buscar-me la clientela amb els que jo em trobo més o menys a gust. Per exemple, este és un gerent d'una cooperativa, jo encantat, saps? Aleshores, per què? Perquè jo el conec, ja el coneixia abans de començar a treballar, ara l'estic coneixent i vol expandir la cooperativa i a més em sembla a mi un projecte fenomenal, però jo estic a gust. Si jo vera que va ahí de xanxullos i coses d'estes, doncs igual ja m'ho pensaria. Però clar, moltes voltes els valors els tenim eteris, en abstracte. És a dir, si jo dic que sóc una persona amable, doncs clar, no puc anar pegant colzades. Jo he estat en un partit que se suposa que bon rotllo i tal, i bueno, no compte més. Però els valors ahí estan, no? Per exemple, partits que es declaren feministes, ja veieu el que passa. Una cosa és la declaració formal i una altra cosa és com funciona. Jo el que partís de la base és que tu has de tindre uns valors sòlids.
i que pots tindre dificultats d'operativitzar-los, d'expressar-los, etc. Però has de tindre aquests valors, si no, per a mi, que hi ha algú, per exemple, a veure, Albert Rivera, no? Este era campió de debats i d'oratòria i tal. Pues clar, et venia qualsevol cosa de qualsevol manera. Home, a mi no, este tipus de coses no m'interessa. Última pregunta, por favor. Vale. Yo he hecho un gran esfuerzo por entender lo que ustedes hablan. Entiendo que hay un uso perverso del lenguaje y que realmente las palabras son las que construyen la realidad. Entonces me pregunto, si hay gente como usted que entiende perfectamente del lenguaje, de la comunicación, ¿cuántas personas así necesitaríamos para transmitir realmente el valor tan importante que tiene construir la realidad con las palabras? Pues uns quants. Però jo, per exemple, em sent desaprofitat. Porque están los medios de comunicación, ¿quién asesora a los medios de comunicación? És que això, aquest tipus de treball és molt subjectiu, és a dir, la gent té que veure de fer-se conscient de què està pensant, com li fa sentir. Això és un treball molt important, no és llegir-se un llibre i ja està. Llegir-se el llibre, que us el recomano, òbviament, us pot començar a dir, ostres, això sí que és interessant, no ho sabia, no? El company el que deia, i com ho fem? Ahir hi ha moltes explicacions de com es fa, d'ús del llenguatge. La part més difícil és la part subjectiva del que és el treball individual, del canvi d'actitud. Per exemple, una persona, quan em diuen és que jo em sent exposat. Quan una persona diu que se sent exposada, dic, per què? Perquè quan una persona se sent exposada vol dir que d'on li vindran les hòsties, per dir-ho clarament. I clar, i et poses a la defensiva. En canvi, si jo li dic, mira, en lloc de sentir-te exposat, dius, et sents present, com canviar? A la majoria de la gent li fa un canvi d'actitud. Després ho ha de repetir, perquè en el moment que pensa em sent present, se sent fort, ferm, segur, etc. Si deixa de pensar i torna a pensar me sent exposat, torna a sentir-se a la defensiva. I això són hàbits que necessites canviar i amb molta pràctica. Però això, vamos, és a dir, qualsevol psicòleg que siga especialment hàbil, que no tot el món és especialment hàbil amb aquestes coses, en ocasions dius, ostres, quin canvi més ràpid i més important. Normalment requereix el seu treball, no és de màgia, poques voltes passa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes. Jo encara estic en el marc mental filo o protofeminista. Si me disculpeu, dos o tres cosetes. Lo primer, així teniu a Carles per a, si voleu, comprar-li el llibre i a nivell personal, una nota personal, repetisc, a mi me fa especial il·lusió que vinga gent que no siga valenciano parlant i puga interactuar amb normalitat. Pareix avui en dia totalment ridícul tindre que subratllar lo evident, però en fi, a mi m'imagino que a totes i a tots, o a tots els que estem així, pensareu el mateix que jo, però és una de les coses que sempre hem volgut en assolir, intentar vehicular en valencià, però evidentment no tancar cap porta, però dissortadament, parlant de trinxeres clarament, a l'altre costat no seria el mateix. Jo vaig a un acte en la llengua de l'imperio i començo a parlar i a preguntar en valencià, y ya se podeu imaginar, no te entiendo, etcétera, etcétera. O sea que gràcies i enhorabona. Ja he comentat lo del llibre i després també un poquet de mercantilització de la història, assolir, a més de voluntarisme, fan falta
recursos de tot tipus. Ahir fora teniu díptics i un paperet per a deixar les vostres dades, per si voleu no només fer-se socis, sinó deixar les vostres dades, com comentava, per a que vos puguem clavar en els grups de difusió i vindre. Ja el sols fet de que vingueu com a públic i interactueu, això per a nosaltres és important, més encara en ciutats com Alacant, tenint el panorama que tenim, no només a nivell de llengua i consciència de país, sinó de qualsevol tipus de política i el que està per vindre. Una volta més, agrair-vos això. Si sou tan amables de portar-vos algun díptic a casa i després ens voleu contactar, així estem, i deixeu ahí el vostre telèfon, el vostre e-mail, almenys per a que entrem en contacte. I qui se vulgui inscriure, més que encantats. Moltes gràcies i gràcies a Carles. Gràcies a vosaltres per convidar-me i gràcies a la Universitat d'Alacant també. Correcte, que no havíem dit res a Elias. Moltes gràcies.